Education today doesn't need a quick solution, a knee-jerk reaction to the latest trends or thoughts. What it really needs is institutional leadership, because educating in this age of algorithms isn't a question for leaders and teachers alone. It's a shared responsibility that we must all embrace. Having the technology is just one piece of what educators need. You have your beliefs on how technology, how AI works. You also then have the school system around you. You also need tech support. When things go wrong, you need to have people there to help fix. You also need policies and guidelines. The human exchange, the core of education, remains absolutely vital, and there are many, many, many things that technology cannot do. Future visions shape the present. We have AI, it's in society. What is your positive vision for what we do next? Aquí no gana quien llega primero, gana quien llega mejor. Pese al entusiasmo, incluso los países más avanzados están en una etapa tremendamente temprana, así que documentar y sistematizar y construir evidencias es fundamental. No basta con capacitar en las herramientas. Hay cambios cognitivos y pedagógicos que son mucho más estructurales y más complejos de que discutir que si utilizar la herramienta A, B o C. Baudrillard deia que a la IA li falta ofici. No portarem un bon plat a taula sense l'expertesa i el seny que hi pot posar un bon educador, una bona educadora o una persona adulta. Nosaltres, com a FP, no ens podem plantejar si ja sí o ja no. Que nosaltres, la intel·ligència artificial, la tenim al currículum, als resultats d'aprenentatge. És una tecnologia que incloem dintre del que són les nostres metodologies docents, que hem vist també que la intel·ligència artificial ens ajuda en l'atenció a la diversitat. Vam veure que el canvi realment no era tecnològic, era cultural. Per què? Perquè la gent s'havia obligat a parlar sobre què significa aprendre, què significa acompanyar, què significa autoria. El nostre protocol no és perfecte, però ens ha ajudat a generar coses més importants. Ens ha ajudat a generar conversa, visió compartida i responsabilitat col·lectiva. I això sí que és construir escola. La qüestió, avui dia, no és si l'AIA entrarà en els centres educatius. Ja hi ha entrat i no ha demanat permís. La qüestió és si entrem nosaltres com a educadors. No es la IA contra nosotros, a lo mejor, sino que la capacidad que tengamos nosotras desde nuestros centros educativos de integrar la IA en un proceso de mejora cognitiva en los que el alumnado piense mejor y más lejos porque está utilizando IA.